Els 700 alumnes de Juan de la Cierva han vengut a celebrar el 50 aniversari de la seva escola Sant Bibiloni. El motiu d'aquesta xifra i del nostre centenari, les dues entitats s'han intercanviat banderes i s'han fet una foto i els alumnes han pogut veure com s'entrena la plantilla i han ambientat la sessió amb crits i càntics. Moltes gràcies i molts anys. Pues perquè era el centenari aniversari del Mallorca i el 50 aniversari del col·legi Juan de la Cierva. Hem venit a veure avui a entrenar el Mallorca. Estic complint en aquesta escola i del Mallorca. Hem vengut a veure com els jugadors s'entrenen. I després anem a veure els camps dels somos.